Si portes la pau, que sigui ben ferma. Si portes la llum, que sigui l'eterna. Si ets de terrissa, que no estigui resseca. Si vols ser aigua viva, inundant la terra. Si abraces la creu, ja no miris enrere. Si ets testimoni, sabràs què t'espera. Si tu ets amic, sigues porta i finestra, perquè tu ets camí, però no camí de pedres. Obrint la mirada, somiem coses noves, saltem dins de l'aigua i obrim bé les portes. Trenquem vells esquemes i estructures mortes, encara que joves també tots som església. Som gent amb somnis que estima la terra, volem la justícia, el rebuig a la guerra. Som futur joves, segur que imperfecte, potser amb inconsciència també. Tots som església. Si tu ets la porta, que no sigui l'estreta. Tu ets fruita bona que sempre refresca. Si tu vols ser pa, acull i alimenta. Si et dones per just, estima.